Benvinguts. Us donem aquí una benvinguda molt calorosa a tots els que esteu a la sala i també els que esteu a casa vostra en aquest acte d'avui, que bé, estem molt contents de poder-lo fer aquí, encara que sigui mixta, a la seu de l'IEC, perquè ens dona ja la sensació, després d'aquest any tan complicat i d'aquests mesos, no?, amb tantes dificultats, ens dona la sensació, no?, de que mica en mica anem reprenent la normalitat. És a dir, que nosaltres estem contents ja de poder tornar a fer sessions i activitats aquí presencials. La jornada d'avui es divideix en dues parts. La part principal, que són dues conferències sobre alternatives sostenibles pel control de plagues i les malalties postcollita. Vosaltres des de casa podeu fer preguntes en el chat del Zoom i en Carles Folch les recollirà i les traslladarà. Suposo que millor, Carles, quan acabin els dos, oi que sí? Quan acabin les dues. I després de l'apartat de preguntes, el que es farà és la presentació de nous cercadors de productes fitosanitaris autoritzats per Espais Verds, que això és una tasca que s'està realitzant des de la ICEA pel Carles Folch i que també volem que la conegueu i presentar-vos-la. Desitjo doncs, que gaudiu de les conferències i que la tarda sigui profitosa. I passo la paraula a la Montse Martí, que és la coordinadora de la secció de protecció de vegetal. Bona tarda als assistents doncs, en aquest acte presencial i al que ens esteu mirant a través dels vostres ordinadors. Avui fem una jornada sobre alternatives sostenibles pel control de plagues i malalties en postcollita. Nosaltres estem com bastant acostumats, no?, a aplicar aquesta sostenibilitat en el control de plagues i malalties en el procés productiu d'un aliment, és a dir, des de que es sembra o es planta una planta fins que es recull. Però hem de tenir en compte doncs, que aquí a Catalunya hi ha unes indústries agroalimentàries molt importants i una fruita postcollita, una fruita que s'emmagatzema en postcollita i que, per tant, no arriba... Aquests aliments, ja des de que es cull fins que no arriba al consumidor, doncs, tenen un període d'emmagatzematge. En aquest període d'emmagatzematge, aquests productes, aquests aliments, també poden patir problemes de plagues i malalties. I, per tant, aquesta problemàtica doncs, s'ha d'abordar també des d'un punt de vista sostenible. Ja que fem sostenible la part de producció, també hem de fer sostenible la part de producció. I és per aquest motiu doncs, que hem decidit dedicar la jornada a aquests temes de postcollita. Quan parlo de sostenibilitat en postcollita, tant en producció com en postcollita, estic parlant doncs, de minimitzar al màxim el que són els productes fitosanitaris, fer un control de plagues que sigui molt acurat mediambientalment, respectuós amb el medi ambient i econòmicament viable. Per parlar d'aquests temes, ens hem posat en contacte doncs, amb els grups de recerca doncs, que tenen el seu treball focalitzat en aquest tema. Per una part, és dins de l'IRTA, és bàsicament a l'IRTA. Dins de l'IRTA tenim el programa de protecció vegetal sostenible. Aquest programa la formen tota una sèrie d'investigadors que des de fa molts anys, poder més de 20 anys, estan treballant amb temes de productes emmagatzemats. És una línia de treball ja consolidada dins de l'IRTA. Són pioners, diguéssim, a Espanya amb el tema de control de plagues i malalties de magatzem i encara més pioners amb la introducció del control biològic
en aquesta etapa, diguéssim, dels aliments abans de que arribi el consumidor. Per parlar d'aquest tema, doncs, hem convidat el cap del programa de protecció vegetal sostenible, que és en Jordi Riudavets, que el tenim aquí presencialment. I després, ens hem posat també en contacte pel tema de postcollita, més aviat per lo que són la fruita, aquesta fruita que passa un període emmagatzemat, doncs el programa de postcollita. Els de programa de postcollita és un grup pioner també en el tema de postcollita, que treballa tant amb la millora de qualitat de la postcollita com amb mirar la manera d'allargar aquesta postcollita i minimitzar el malbaratament dels fruits. La persona, diguéssim, que ens explicarà el tema de postcollita en fruiter serà la Carla Casals. La Carla Casals es connectarà via telemàticament i intentarem així portar a terme la jornada. Jo no volia dir gaire cosa més, sinó que agrair des de l'Associació de Patologia Vegetal, de la Societat Catalana de Patologia Vegetal, tant com amb la secció de protecció vegetal, que hagin acceptat la invitació tant en Jordi Riudavets com la Carla Casals per estar aquí entre nosaltres. I sense més dir, poder ja li donaria la paraula a en Jordi Riudavets, que ens faria la primera presentació, que es diu Alternatives sostenibles pel maneig de les plagues que afecten els productes alimentaris emmagatzemats. Una última cosa, teniu uns 30 minuts per fer les vostres exposicions. Jo, si de cas, quan vegi que falten 5 minuts per acabar, us donaré un avís i així vosaltres ja podeu anar fent el resum final. I benvingut. Moltes gràcies. Se'm sent també? Sí? Bé, bueno, primer de tot, agrair aquesta iniciativa de la Junta d'haver fet aquesta jornada, que com ha dit la Montse, que ha fet una molt bona introducció, doncs es parla molt sovint de les plagues i les malalties que afecten els cultius, però també doncs, hi ha una problemàtica un cop a la postcollita fins que un producte arriba al consumidor, doncs a vegades té un llarg camí que recorre. Bé, també agrair a la Montse, també en concret, a la Montse Martí, per haver-me convidat a fer aquesta xerrada i per haver-me donat l'oportunitat d'explicar la feina que fem. Bé, jo dividiré la meva xerrada en un parell amb dos grups. Un primer grup, intentar centrar una mica el tema, explicar quina és la problemàtica, i una segona part on te faré una pinzellada de recerca o línies de recerca i innovació en les quals estem treballant, donant peu a dues temes més en concret. Un, l'utilització de control biològic, que com veureu és bastant pioner en aquest món perquè estem molt a prop del consumidor i per tant no és fàcil que les empreses acceptin l'utilització de control biològic. Ja on anirem parlant. Bé, en aquesta primera diapositiva, que no sé si veieu, sí, ara veieu, moltes gràcies, doncs teniu el grup de protecció vegetal sostenible, tenim activitats en 4 centres de l'IRTA. Tenim gent treballant a Masbadia, a la Fundació Masbadia, treballant a Lleida, treballant a l'Estació Experimental de l'Ebre i gent treballant o investigadors treballant a Cabrils. A Cabrils portem diferents línies de recerca, estem treballant amb control integrat de plagues amb cultius d'horta, amb cultius fruiters, però també és on desenvolupem les nostres activitats en l'àmbit de la indústria agroalimentària. I les persones que més estem involucrades doncs, som
la Cristina Castanyer, la Núria Agustí, la Sílvia Rascón i recentment que s'ha incorporat la Lídia de l'Arco, que està fent el seu doctorat amb nosaltres i jo mateix. Seria la següent diapositiva. Bé, què estem parlant? Doncs, com ha comentat la Montse, tenim la producció agrària en aquesta diapositiva, la teniu a la vostra part esquerra, a dalt tenim la producció agrària, però un cop un producte es cull, doncs, abans d'arribar al punt final, a la distribució i arribar al consumidor, doncs, passa per uns processos industrials. En el nostre cas, estem treballant amb plagues. Llavors, quan treballem amb plagues, estem parlant dels productes que s'emmagatzemen però que tenen un contingut d'aigua baix, o sigui, són productes secs. Són productes com els cereals, com les llegums, com les espècies, com el cacau, inclús la majoria d'origen vegetal, però alguns també d'origen animal, com pot ser la llet en pols, productes que utilitza de forma majoritària la indústria alimentària per produir molts dels aliments que nosaltres doncs, anem a un supermercat o a una botiga i acabem comprant i consumint. Doncs, durant tot aquest procés d'emmagatzematge, de procés industrial, de manufacturació del producte final i de distribució, doncs, hi ha molts punts crítics en els quals podem tenir problemes de plagues. Bé, de què estem parlant? Doncs estem parlant d'una problemàtica a nivell mundial i després a nivell micro molt important. No estem parlant d'alguns insectes que puguen aparèixer i que poden fer malbé doncs, algun producte, sinó realment quan estem parlant a nivell mundial, per exemple, i estem parlant de pèrdues directes perquè els insectes fan, o insectes i també àcars, i algunes espècies d'àcars també adaptades en aquests productes secs, doncs a les pèrdues que puguin ocasionar aquests organismes, doncs poden ser realment molt elevades. En alguns països, inclús en països del tercer món, doncs, que el magatzematge del cereal doncs, és un bé molt preuat per ells, poden arribar a pèrdua de tota la collita o en forma de mitjana, doncs entre un 10 i un 50% de la collita que es perd i que no arribarà al final al consumidor final. Aquí a Europa tenim un altre aspecte, i aquí a Catalunya més en concret, també doncs, com a societat avançada, no només estem preocupats per aquestes pèrdues directes, que fins fa poc la veritat és que no es tenia molt en compte. Una empresa que tingui una partida de gra i la perd és un desastre per ell, però com a societat doncs, que perdem unes quantes tones de gra doncs, tenim menjar de sobres, no li donàvem tanta importància. Amb la pandèmia doncs, hem vist que aquestes coses no són tan així, que no és tan fàcil anar al mercat internacional i comprar menjar i el tenim ready al segon a casa nostra, sinó que podem tenir doncs, problemes. I de fet hi ha alguns països, per exemple Alemanya, doncs, actualment, ara fa menys d'un parell de mesos, doncs, ha reactivat molt el tema dels seus estocs de grans de cereals. No? Doncs, a part d'aquestes pèrdues, aquí el que sí que estem molt preocupats són per les pèrdues qualitatives. Les pèrdues que suposen la presència d'insectes. Per una fàbrica o per un producte, doncs, tenir la contaminació per insectes, doncs, es troben doncs, contaminació directa o indirecta per la disseminació de patògens. Per tant, és un tema important. També com a societat avançada, doncs, el tema de les al·lèrgies és un tema que també preocupa molt. Però a nivell de les indústries, un dels temes que més els preocupa és que els insectes no és una cosa que estigui ben vist per un consumidor final i, per tant, la presència d'un producte en un lineal d'un supermercat o en una casa d'un consumidor obre i veu insectes, doncs, per ell és un desprestigi de la imatge d'aquell producte i, en general, inclús de la pròpia marca, que normalment pot comercialitzar diferents productes. Una persona que troba insectes, doncs, jo què sé, amb un paquet de pet food i que obre el paquet i li comencen a sortir unes papallones, unes sarnes, doncs no comprarà mai més aquella marca i s'anirà a comprar una altra. Per tant,
sí que és important. I després hi ha un altre tema, que és l'incompliment de les normatives. Tu tens insectes i et vindrà un inspector i et tanca fàbrica. Per tant, això té una repercussió molt, molt important, més enllà de la pèrdua directa de producte. Com hem manegat la situació fins ara? Doncs la situació fins ara s'ha estat utilitzant productes químics plaguicides que de forma generalitzada, doncs, des de que el producte surt de la planta i arriba al consumidor, doncs, quan tens contaminacions d'insectes, doncs, es tracta amb un producte insecticida. Què passa? Tot això, doncs, recentment s'ha desmonorat, s'ha canviat radicalment per una sèrie de condicionants. Condicionants molt similars als que tens també amb agricultura, en alguns casos inclús amb situació pitjors. No? Per exemple, doncs, cada vegada tenim un número més limitat de matèries actives. De fet, per al tractament de gras i de llegums, doncs, pràcticament ens queda un sol piretroid. Per les estructures que contenen aquests aliments, tens algun producte més, alguna piretrina natural, poqueta cosa més. Per tant, de tenir una àmplia gamma de productes que podies utilitzar, ara actualment no tenen eines. Un altre dels productes que utilitzaven de forma molt específica a la indústria alimentària era no només els insecticides de contacte, sinó també el que es coneix com a fumigants, que són insecticides en forma gasosa. Originalment, doncs, es tractaven la majoria de productes que avui mengem, l'arròs, el gra, tal, es tractava tot amb bromur de metilè. Això ja fa anys que no es pot utilitzar el bromur de metilè, com no es pot utilitzar per la desinfecció de sòls en camp, i doncs es va retirar i pràcticament l'únic que ens ha quedat és una sola matèria activa, que és la fosfina, que és generada, és un gas que es genera a partir de fosfor d'alumini o de magnesi, i que és un gas altament tòxic i que per tractar amb aquest producte, per fumigar aquesta pila de 100 tones de civada o 100 tones d'arròs o d'un llegum, doncs tens que tenir un aplicador que tingui el carnet de productes altament tòxics i que t'ho pugui fer aquest tractament. Què passa? Que al final, amb aquestes poques matèries actives, penseu que la fosfina és un gas a part, amb prestigi en alguns països, no és el gas amb el que s'utilitzava, doncs, per les càmeres de gas contra els jueus durant la Segona Guerra Mundial. Vull dir, estem parlant de coses molt, molt tòxiques. No? Doncs, a part, tenim aquestes poques matèries actives i, per tant, les plagues que estan adaptades en aquests productes, les plagues que es coneixen de magatzem, doncs ja es coneixen resistències en aquestes poques matèries actives amb uns factors de resistència elevadíssims. Per tant, l'eficàcia, tenim poques matèries i cada vegada amb una eficàcia més dolenta o més baixa. A part, el consumidor final també cada vegada apreta més, i no només apreta, doncs, perquè en el camp no s'utilitzin, sinó que no vol és al final el producte que ell compra, doncs, que tingui residus insecticides. Per tant, hi ha una reducció dels límits màxims de residus d'aquestes poques matèries actives i més recentment, doncs, una conscienciació cada vegada més forta de reduir l'impacte sobre el medi ambient. Per tant, tot això ens porta a que des de fa uns anys, doncs, nosaltres vam iniciar una línia per buscar alternatives, primer per un ús sostenible de les matèries actives que tenim amb cartera encara, i segona per buscar alternatives en aquests productes químics. I aquí seria, diguéssim, l'aplicació de la gestió integrada de plagues, no només seria l'aplicació, el mateix concepte de gestió integrat de plagues que pots fer, doncs, amb un camp de, doncs, amb un cítrics o amb un camp de tomaqueres o amb un camp de pomeres, doncs, aplicada a la indústria alimentària. Bé, doncs, aquesta gestió de plagues
com la tenim que fer i com l'estem nosaltres abordant. Doncs des d'aquest àmbit de la gestió integrada i partint d'aplicant primer mesures de prevenció. Antigament és veritat que teníem aquestes eines supertòxiques i efectives i relativament barates per utilitzar, però ara no les tenim i per tant no podem simplement esperar a tenir un problema i actuar, sinó que hem d'aplicar mesures de prevenció. El tema de detecció i seguiment hem estat treballant molt, veureu que us explicaré alguna cosa en aquesta línia, i en el tema de detecció i seguiment també és important doncs, aplicar les mesures correctes quan les necessitem i poder valorar a posteriori que aquestes mesures han sigut correctes i han baixat o no les poblacions de la plaga. I després aplicar el concepte de control, però no només fixats a la utilització d'insecticides, sinó també obrir-nos a l'aplicació d'alternatives tant de control físic com biològic. Bé, des de l'IRTA, nosaltres fa un temps que hi estem treballant i estem treballant en diferents àmbits. Hem estat fent des de recerca més bàsica a, sobretot, tenim, ja sabeu, des de l'IRTA, un enfoc d'una recerca també molt aplicada o dirigida a solucionar problemes de la indústria de casa nostra. Aleshores, bé, hem estat treballant en temes de biologia, de les plagues, conèixer primer, clar, has de fer una recerca bàsica per poder després conèixer quina és la problemàtica i buscar solucions. Hem estat treballant doncs, en cicles biològics, hem establert, doncs, tenim en aquests moments 17 espècies de plagues amb cria contínua al nostre laboratori per poder fer assajos, hem estat treballant amb evolucions de danys i després, com us comentava, la banda de mostreig i presa de decisions, treballant amb compostos també atraients i repel·lents per poder utilitzar doncs, feromones i poder fer un mostreig més efectiu. Hem aplicat tècniques de geoestadística i jo us volia, com un dels punts a ressaltar avui, temes que estem fent més recentment, que és la detecció molecular d'insectes en gra i aliments. Aquest és un punt que ara us descric amb una mica més de detall, perquè crec que té, primer, perquè és de les coses que estem fent més recentment i crec que té un interès que pot ser més interessant per l'audiència. No? Bé, què és el que passa? Doncs, realment, no sé si és que estarà automàtic, tenim la presència d'insectes aquí a Europa, en l'aliment final, no està regulada. Realment, qualsevol producte que arriba al consumidor final ha d'estar lliure de contaminants i els insectes es consideren un contaminant. Per tant, han d'estar lliures de contaminants. Però ja us dic jo de partida que quan compreu una barra de pa o quan compreu unes galetes o quan feu una pasta de sopa o us feu un arròs, doncs aquest cereal és molt difícil que no hagi patit en algun moment del seu procés l'atac per part d'algun insecte. És molt difícil i, per tant, en tots aquests productes i trobaríeu de forma relativament abundant presència d'insectes. El que passa és que, com us he dit, a Europa no hi ha un seguiment exhaustiu perquè la legislació diu zero insectes. Com zero és com una utopia, doncs no es mira gaire. En altres països, per exemple, Canadà, Estats Units, sí que està regulat i, per tant, ve regulada la presència d'insectes. Què passa? Doncs, encara que no estigui regulada a Europa, nosaltres qualsevol fàbrica no en vol de tenir d'insectes i per tant ha de poder saber mostrejar els seus productes i saber si hi ha insectes o no per prendre mesures o no. Què és el que es fa? Doncs, per exemple, això és un exemple, en el cas de farines i grans, pensa que en farines doncs, es fa tot el que són bulleries, pa, etc., o tot el que és pastisseria, doncs hi ha mètodes per detectar que en aquest producte hi ha insectes o no. Són mètodes molt tediosos,
I el que nosaltres hem fet és buscar alternatives que siguin molt més àgils per la indústria. Penseu que el que us he comentat de la presència d'insectes no és que sigui baladí. De fet, estem parlant de que, per exemple, als Estats Units fixa uns límits màxims de presència d'insectes. Per exemple, en el cas de la farina, estem parlant de 75 fragments d'insectes, o sigui, pot ser un trosset d'una poteta, una antena, un tros d'una ala, un èlitre... 75 d'aquests fragments amb 50 grams, amb mostres de 50 grams de farina, que 50 grams de farina és res. Per tant, és un nivell alt, un nivell relativament alt. Si passes aquest nivell de 75 fragments, aquesta farina no pot anar a fabricar un croissant, per exemple, sinó que s'ha d'anar a fer alimentació animal. Però fins a 75 fragments, allò cola. Val? Vull dir que estem parlant de nivells alts. En pasta de sopa, per exemple, 225 fragments amb 225 grams de mostra. Vull dir que no està malament. Val? Per tant, haver-los ailos. El que volem és poder-los mesurar bé i poder així controlar la contaminació. Nosaltres ens hem centrat en 5 espècies. Ens hem centrat en 4 coleòpters, que són el que es coneixen com els corcs dels cereals, els gorgojos en castellà. Tindríem 3 espècies del gènere Citophilus i una espècie de Rizoperta dominica. I després tindríem també una arna, que és la Citotroga cerealella. Totes aquestes espècies tenen una cosa en comú, i és que a l'adult és extern, però aquestes 5 espècies posen els ous en els cereals i els seus estadis de desenvolupament, els estadis d'immadurs es desenvolupen en l'interior del gra, per tant no el veiem. Una fàbrica pot comprar una partida de gra, pot comprar un camió, un tren de gra, i si no hi ha adults, no veu que aquest gra està infestat. I per tant, té que tenir una mesura de protecció per poder veure si està infestat aquest gra, perquè si no, l'abocarà dintre de la seva fàbrica i contaminarà tota la fàbrica. Doncs el que hem fet nosaltres és buscar mètodes moleculars per poder detectar la presència d'aquests insectes dintre del gra, i això ha estat transferit i ara actualment hi ha algun servei d'anàlisis genètics que el que fan és, igual que amb una mostra, et poden detectar si, per exemple, en el blat de moro, si hi ha presència d'organismes modificats genèticament, també et poden passar la mostra per uns marcadors específics i et poden dir i vigila perquè, a més, aquesta partida et ve contaminada. El que hem fet nosaltres és un mètode d'anàlisi, posar a punt un mètode d'anàlisi molecular basat en una PCR multiplex en el qual amb un sol anàlisi et detecta la presència d'aquestes 5 espècies. El que hem fet és dissenyar primers de diferent mida per poder, en el multiplex, trobar això, bandes a diferent alçada, bandes des de la banda superior que t'estaria marcant a Citodroga fins a Citophilus granarius, que seria l'última. I això podem detectar la presència d'ous, ja no inclús de larveta, sinó la presència d'ous dintre amb una exactitud i amb una acuràcia, no em surt la paraula, molt, molt alta. I, a part, tot això amb diferents productes, tant amb diferents cereals que poden contenir aquests insectes, com també amb un producte final com pot ser la pasta de sopa final. Val? Això seria un primer punt. Vull dir, com he comentat, és important no només conèixer o saber com hem de controlar una plaga, sinó també si tenim el problema o no el tenim i, per tant, és important poder-lo detectar. Com vaig de temps? Vaig bé, va, merci. Doncs el segon tema que us volia comentar, també hem estat treballant en mètodes de control, en mètodes químics,
Hem treballat molt, nosaltres hem treballat molt des de l'inici amb temes d'atmosferes modificades, utilització de gasos atmosfèrics per substituir aquests fumigants que són altament tòxics. En aquest cas, doncs, bàsicament treballant amb diòxid de carboni, amb CO2, també amb nitrogen, però sobretot amb diòxid de carboni. I hem desenvolupat una sèrie de patents també per al tractament de gra, d'espècies també, de fruits secs, amb gasos que siguin lights. Vull dir, són gasos, el que fem és canviar la concentració atmosfèrica per augmentar la presència d'algun gas atmosfèric, com per exemple pot ser el carbònic, que és altament tòxic pels insectes, però sí que és un producte, diguéssim, considerat light o inclús d'utilització en agricultura ecològica. Vull dir, quan estem bevent una cervesa, doncs estem prenent molt de carbònic i, per tant, de fet, és considerat un additiu alimentari. Doncs hem treballat molt, avui no us volia parlar d'aquest tema, i simplement remarcar doncs, que hem estat treballant amb aquests temes. També hem treballat amb nous compostos, amb bioactius volàtils. És una línia de recerca en tots els àmbits de la protecció vegetal. Està també molt de moda buscar bioactius, molècules amb activitat insecticida doncs, dintre de lo que és el món dels vegetals, de les plantes. I també hem estat treballant amb aquesta línia. També hem treballat molt amb tractaments tèrmics com a substitutius de lo que seria un insecticida clàssic o un insecticida alternatiu com a les atmosferes modificades o els bioactius volàtils. I també hem estat treballant molt, això més a nivell d'innovació amb empreses en concret, desenvolupar nous packagings antiinsectes perquè, com us he comentat, la presència d'insectes no només es pot donar durant el període d'emmagatzematge, sinó pràcticament fins que arriba el producte al consumidor final. I tu com a empresa pots fer les coses molt ben fetes, però el teu producte anirà en un lineal d'un supermercat en el qual al costat hi pot haver un producte altament contaminat i per tant necessites que el teu producte doncs, no hi hagi una contaminació creuada entre els productes que puguin haver, per exemple, en un lineal d'un supermercat. Però jo us volia parlar avui una mica més de la utilització de mètodes biològics. Val? La utilització de mètodes biològics des de fa anys que es treballa amb plagues de magatzem, doncs és un tema que estaven allà. Vull dir, sempre que parlem de control integrat de plagues, parlem de físics, químics i biològics. Sí que és veritat que hi ha com una mica de reticència de la utilització de mètodes biològics tan a prop del consumidor final. Al fi i al cap, un enemic natural és un insecte o és un àcar i, per tant, doncs, per un consumidor final li és igual que sigui un bitxo bo o un bitxo dolent, si es podem anomenar així. Al final és un... Però jo veureu que ara us explicaré que això s'havia de trencar i s'ha trencat i, de fet, actualment ja s'està utilitzant també control biològic amb indústries i nosaltres mateixos estem fent assajos doncs, amb grans empreses que hi emmagatzems amb mides doncs, molt, molt importants. No? És veritat que ens hem centrat en dos aspectes. Ens hem centrat en dos aspectes per introduir el control biològic també a nivell de postcollita, perquè hem pensat que són els dos punts en els quals potser és més fàcil començar la introducció del control biològic. Un primer punt que seria durant l'emmagatzematge, el punt més llunyà, el primer punt de lo que seria la postcollita, però el punt més llunyà del consumidor final. I és quan, a més, tenim una massa de producte, ja sigui cacau, ja sigui un fruit sec o una espècie o un cereal, amb grans quantitats. I és aquí on, a més, es fan les grans contaminacions i on ja tenim insectes i tenim insectes en grans quantitats, en grandíssimes quantitats es poden arribar a créixer les poblacions d'insectes en aquests llocs. Per tant, hem pensat que aquí era un bon punt per nosaltres treballar i de fet és un dels llocs on els que estem treballant. Un altre punt en el qual hem pensat que el control biològic podia tenir la seva gràcia o seria més fàcil la seva introducció seria no només
ja en el producte, sinó quan ens acostem cap al consumidor final, un punt on hi ha la presència de plagues molt important és a les estructures, no en el propi producte que s'està elaborant o inclús el producte final, sinó a les estructures que contenen aquest producte i que després contaminaran el nostre producte final de forma creuada. Per tant, en aquestes estructures que sobretot tenim, per exemple, polilles, tenim alguns gorgojos, alguns corcs, algunes sarnes, doncs també hem pensat que l'adopció de control biològic seria possible. De fet, si ens comparem la utilització de control biològic amb el que seria el període de postcollita de lo que és amb cultiu, de fet és que estem en una situació molt més fàcil o molt més bona per aplicar control biològic que en el propi cultiu, on sí que hi ha cultius que s'està aplicant moltíssim control biològic. No? Si estem parlant, perdona aquesta diapositiva, la tinc en anglès, no l'havia acabat de traduir. Doncs, si estem parlant de les, de nombre d'espècies, de fet... Ara acabo, ja era a la part final que volia explicar. Doncs tenim en vermell i en verd facilitats. No? Veureu aquí, veureu que teniu doncs, per exemple, tenim un nombre d'espècies però el que tenim limitat, en canvi en el camp tenim moltíssimes més espècies. La majoria de plagues de magatzem són espècies cosmopolites, per tant el que desenvolupem aquí pot tenir la seva aplicació perfectament doncs, a Austràlia, Estats Units o a Sud-àfrica, i de fet hi treballem molt en col·laboració. Tenim molt poques plagues que siguin de quarantena, per tant més perilloses. Bé, també a nivell de productes tenim, són una sèrie de productes, però no com en camp, que hi ha doncs, tomaca, o morta, ja és, la varietat de productes és altíssim, però per tenim cítrics, tenim fruita, etc. Bé, tota una sèrie de qüestions que estan en verd. En negatiu tindríem coses que són més difícils en indústria, però que s'haurien de superar i, per tant, que estarien més limitades amb coses externes. Per exemple, una legislació a Europa, com s'ha comentat, no hi ha una legislació clara i simplement et diu no volem insectes. No? I, per l'altra banda, és veritat que encara que hi hagi molt poques matèries actives, sí que són molt tòxiques i encara s'utilitzen de forma molt habitual. Penseu que, per exemple, les llegums en països d'origen, que després són els cigrons que podem comprar aquí, s'estan fumigant amb fosfina cada 25 dies. Amb un magatzematge de 8 mesos, un any, doncs compteu vosaltres la quantitat de vegades que es fumiguen amb aquests productes altament tòxics. Per tant, aplicar control biològic en un ambient tan de químic doncs és més complicat. Bé, però nosaltres, com us he comentat, ja fa temps que hi treballem. De fet, hem desenvolupat doncs, amb la Lídia doncs, ja és la quarta tesis doctoral que estem treballant doncs, fent recerca bàsica per després poder fer aquesta recerca més aplicada que ja fem amb les empreses. I bueno, com veureu en aquesta diapositiva, és un exemple. Estem parlant de control biològic com si fos una cosa molt externa, però si us fixeu, doncs, teniu una farinera ecològica en el qual teniu les barres, teniu les barres... tindríeu el que serien els parasitoides, la Borbraconeva i Triobacteria canestis, que són dos himenòpters que són enemics naturals, que són parasitoides de les sarnes, la plòdia i la efèstia. Doncs, amb una farina ecològica en el qual no es fan tractaments, doncs, les poblacions són molt elevades i, de fet, doncs, es veu clarament un augment de les poblacions de forma natural, vull dir que apareixen ja de forma natural aquests enemics naturals a les nostres fàbriques. En canvi, tens el cas extrem, que seria a la dreta, a la part de baix, una fàbrica de pet food, on cada 15 dies s'està aplicant tractament insecticida o s'estava aplicant tractament insecticida i les poblacions de plagues són molt elevades. Estem parlant de poblacions elevadíssimes. Tot i això, també, en aquest ambient també tòxic, també, curiosament, també apareixien enemics naturals. Pobres, no podien fer gaire més cosa. Bé, aquestes espècies
d'enemics naturals, per què les promocionen? Perquè és que són molt efectives, són realment molt efectives. No estem parlant de que canviem el control químic d'una bomba d'un fumigant per un control químic que seran menys efectius i, bueno, i tal. No, no, realment són molt efectives. Això és el cas, per exemple, d'un parasitoide del corc de l'arròs. Veieu a la part dreta superior un gra d'arròs que està tallat i hi ha a la part inferior el cuc, diguéssim, el corc i el seu parasitoid al costat. No? Doncs nosaltres el que hem vist és eficàcies elevadíssimes d'aquesta espècie i de forma molt curiosa, per exemple, és una mateixa espècie que també parasitaria el corc a lo que són de les llegums, els brúquids. Doncs en aquestes proves i en proves que estem fent ara amb big bags comercials, doncs aquestes avespetes són capaces, si tu les deixes a la part superior d'una pila de gra, doncs són capaços d'arribar i detectar la presència de la plaga a metro i mig de fondària amb un big bag i són capaços d'arribar i parasitar i fulminar el que és la presència del corc. I ja, doncs, per acabar la meva presentació, doncs, comentar el tema aquest. És veritat que, com que us he dit al principi, és veritat que si utilitzem control biològic estem utilitzant insectes. Però en aquesta gràfica, per exemple, és uns assajos fets amb sacs de cigrons en els quals a les dues gràfiques teniu a la part superior el número d'individus, el número de plaga present dintre d'aquests sacs en el testimoni, de color blau, i on hem aplicat control biològic. La reducció de la plaga és brutal, és molt gran, però tenim aquesta franja de color taronja que són els enemics naturals. També tenim enemics naturals. El que passa és que són molt més petits, una vegada secs i morts, perquè ells són, si no tenen plaga, no poden viure, doncs arriben a són secs, són, no, ningú, cap consumidor els veuria, i per tant, al final, el que tindries és una presència de contaminant, una biomassa, mil·ligrams de contaminant, molt més baixa. Per tant, en control biològic sí que tenim uns bitxos que són els bons, però que en biomassa representen molt menys. I ja per finalitzar, una reflexió lligada amb aquesta última diapositiva, bueno, tornar-vos les gràcies a tots vosaltres per la vostra atenció i us he posat un plat de cigrons al costat en el qual doncs, estem molt preocupats per no tenir un bitxo, però en canvi li posem xoriço, li posem cansalada i per tant li estem posant molta proteïna. I com sabeu, i és una de les nostres línies amb les quals també ara hi estem treballant, és que en el futur doncs, també estem treballant amb insectes com, no com a plaga, sinó com a font d'alimentació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Ara, a continuació, donem pas a la doctora Carla Casals. Ella ens parlarà també de postcollita, concretament de control de les malalties de postcollita de fruita en el marc de la producció sostenible. Vinga, molt bones tardes a tothom. Moltes gràcies per la invitació. Disculpeu aquest petit inconvenient tècnic. I la idea d'aquesta presentació doncs, és també, no, d'alguna manera, descriure aquelles estratègies alternatives que ens poden ajudar a controlar les malalties de postcollita en fruita i focalitzarem especialment en aquelles en què el nostre grup de recerca hem estat treballant en més profunditat. Llavors, en primer lloc, el que m'agradaria és presentar-vos quines són aquestes malalties de postcollita. Anem primer a l'hoste fruita de pinyol, préssec, nectarina. Fixeu-vos. Doncs aquí veieu una fotografia que és la simptomatologia d'aquesta fruita. No obstant, ja sigui pel canvi climàtic o ja sigui també perquè cada vegada controlem millor, coneixem millor aquesta malaltia i la controlem millor, en els últims anys estan apareixent altres fongs emergents que puntualment també poden causar pèrdues importants i similars a monilínia i estem parlant de Geotrichum i Rhizopus. També, altrament, poden aparèixer altres, en postcollita, altres fongs secundaris com poden ser Botrytis i Alternaria.
Si canviem d'hoste, el cas de poma, el principal patogen clarament és Penicillium expansum, però que de vegades altres fongs com alternària, botrytis i Neofabraea també poden afectar a aquest cultiu. I d'una manera molt paral·lela, en pera, doncs també tenim aquest Penicillium expansum aquí, que es desenvolupa bàsicament en poscollita, l'alternària i botrytis. Canviant dràsticament de cultiu cap al cítric, en aquest cas, en aquest tipus d'hoste, els principals patògens que podríem trobar desenvolupant-se en poscollita i causant pèrdues són el Penicillium digitatum, el Penicillium italicum i, finalment, també el geotricum. Bé, a grans trets, aquestes serien les malalties poscollita que ens podem trobar durant aquest període de vida útil. Algunes d'elles ja infecten en camp, altres infecten durant el període de poscollita, depèn de la epidemiologia de cadascuna d'elles, però en qualsevol cas, per controlar aquestes malalties des de fins a l'actualitat, principalment, com sabeu i ja estàvem comentant en l'anterior xerrada, doncs s'han utilitzat aquests productes químics, que d'una manera molt homòloga també direm que aquests productes químics s'han trobat en un context en què que hi ha hagut unes restriccions de la legislació en quant no només a les matèries actives, al LMR detectable en fruita, sinó també el nombre de matèries actives disponibles per controlar aquestes malalties, però a la vegada també hi ha per al mig les cadenes de distribució que també imposen les seves normatives, moltes vegades més exigents que inclús la pròpia legislació en quant al número de matèries actives detectables i també nivells. En aquest context també hi hauria la demanda dels consumidors, no?, per productes cada vegada més amigables amb el medi ambient i saludables. La tendència de residu zero, que aquí es tracta de produir la fruita d'una manera en la qual sí que es poden aplicar productes químics, però que en el moment de la collita la presència de residus és zero, no es detectaria. I finalment, més recentment, el que coneixem com a Green Deal, no?, que són aquestes iniciatives de la Comissió Europea en el marc de l'objectiu general que seria minimitzar l'efecte del canvi climàtic. Que si focalitzem en la que té més relació en l'agricultura i ens fixem en aquests targets objectius per al 2013, dos d'ells tenen una relació clara amb els químics. Per una banda, tenim aquesta reducció pel 2030 del 50% dels productes i, per l'altra, aquest increment del 25% de producció ecològica. Per tant, tot això el que fa és reforçar encara més, no?, aquesta necessitat d'investigar i de generar informació en relació a aquests sistemes alternatius, que és el que s'ha anat fent durant aquests últims anys i que ara, diguéssim, en l'actualitat en què estem, doncs ens trobem en una situació en què els químics estan l'aplicació, l'ús dels químics estan en una pressió clara, no?, per les limitacions que hi ha, però per altra banda, no?, tot aquest coneixement que s'ha generat, doncs sembla que és el moment de poder-lo d'alguna manera portar a la pràctica i a nivell comercial. Bé, dit això i feta aquesta introducció, comenta que en aquesta presentació la idea que tenim, no?, és explicar uns 3-4 grans blocs, no?, depèn de com se mira. Per una banda, el bloc relacionat amb tractaments alternatius basat en tractaments físics, el bloc basat en control biològic, com a tercer lloc, els sistemes alternatius de productes de baixa toxicitat i, finalment, veurem que hi ha un últim apartat de combinacions perquè veurem que és per millorar l'efectivitat, no?, per crear sinergies en aquestes estratègies. Bé, doncs, començaríem per lo que és el control biològic. En relació al control biològic, que en el nostre grup ja des de fa més de 20 anys s'han desenvolupat un total de 5 agents de control biològic. El primer que es va desenvolupar va ser la Candida Sàquea, un llevat, en aquest cas per controlar malalties de poma i pera. També s'ha desenvolupat un bacteri, Pantoea glomerans, en aquest cas s'ha demostrat efectivitat en cítrics, poma i pera també.
Una pseudomonagraminis, sembla una mica del focus de la presentació. Aquesta, bàsicament, s'ha estudiat pel control de malalties de transmissió alimentària, aquí estem parlant de listèries, salmoneles, en productes de quarta gamma, un ampelomyces quisqualis i, finalment, el bacillus amyloliquefaciens, que aquest s'ha estudiat àmpliament pel control de monilínia, aplicat en camp, perquè és un fong que infecta en camp, però per evitar el seu desenvolupament en postcollita. Bé, doncs, per cadascun d'aquests agents de control biològic s'ha realitzat dins del grup també la tasca, no?, des de l'inici fins al final, fins al producte final. Hi ha una sèrie de passos que s'han de seguir des de que s'aïlla un microorganisme al camp, generalment del mateix hoste al qual després s'aplicarà. Aquí estem parlant de milers d'aïllats que, en base a screenings de laboratori, se'ls busca un ús, una eficàcia per controlar una malaltia determinada en un hoste determinat, no? Un cop ja tenim aquests microorganismes que sabem que són efectius, s'han de produir, aquesta producció s'ha d'optimitzar en quant a no només dels nutrients, sinó les condicions d'agitació, oxigen, etc., durant tot aquest procés de producció. A més, sovint aquests microorganismes s'apliquen en condicions d'estrès, ja sigui al camp, estrès de baixa humitat relativa, temperatura, etc., però també si s'apliquen en postcollita, doncs anirien en càmeres de fred. Per tant, hi ha una tasca de millorar l'efectivitat d'aquests enfront l'estrès. Un cop, el següent estudi ja seria la formulació, és a dir, s'ha de produir, s'ha de tenir un producte formulat, envasat i amb una vida útil mínima de 12 mesos, equiparable, fer-lo d'alguna manera comparable o equiparable a un químic. Hi ha un altre tipus d'estudi més relacionat amb el que és el mode d'acció. És important saber com funciona perquè després aquesta informació ens ajudarà a posicionar-lo. Ampliar l'espectre d'acció, és a dir, veure si no només controla una malaltia, si en pot controlar diverses. I, finalment, importantíssim, aquest escalat a nivell comercial que ens demostrarà l'eficàcia d'aquest producte final. Bé, doncs, dit això, a continuació us explicarem només dos exemples d'èxit d'aquests microorganismes. En estudis, en el primer cas és la Candida Sacae, que és el llevat. Aquest estudi es va realitzar en el marc d'un projecte europeu i es va avaluar per la seva aplicació en postcollita pel control de les malalties de postcollita. En un primer estudi es va veure que, efectivament, aquí es pot observar incidència de malaltia en funció del control, el químic i el formulat, doncs l'eficàcia era molt comparable al químic. I després també es van realitzar, al ser a nivell europeu, es van realitzar també estudis paral·lels a Itàlia i, efectivament, aquí, si us fixeu en la barra del producte, del líquid, del formulat líquid, doncs també va mostrar una eficàcia en els dos, en fruita dels dos camps avaluats. Canviant d'hoste, això seria el cas de poma, fruita de llavor, amb aquest agent de control biològic, amb la Candida Sacae, però si canviem a préssec, aquí ens agradaria explicar, aquest estudi realitzat en el marc també d'un projecte europeu, el Biocoms. I aquí el que es va fer és avaluar dos dels agents de control biològics, un, el bacillus amyloliquefaciens, que ja hem estat parlant, però paral·lelament també es va avaluar el penicillium frequentans, desenvolupat pels companys de línia de Madrid en aquest cas, i es va aplicar a camp, per calendari, pel control de monilínia en fruita de pinyol, en diferents països, aquí, a Catalunya, a Espanya, a França, perdó, a Bèlgica i a Itàlia. En total, es va avaluar durant dues campanyes, cada campanya es va realitzar en dos camps diferents. En total, al final del projecte, es va realitzar un total de 16 estudis a camp diferents, que a continuació resumirem d'una manera, però que per resumir tota aquesta informació, el que farem és presentar-la en funció de diferents escenaris, no? En un escenari 1, i emmarquem tots aquells assajos en què no hi ha inòcula camp, per tant, en aquests casos
l'efectivitat, els tractaments no serien necessaris, però no serien necessaris els biològics ni els químics. Després també, malauradament, encara que per sort no molt freqüent, hi ha un escenari 2 que principalment és per varietats tardanes i en aquest cas és en situacions dràstiques, climatològiques, que fa que la pressió d'inòcul sigui molt elevada i que per tant, sigui molt difícil controlar la malaltia, però en aquests casos és difícil de controlar la malaltia pel biològic, però també pel químic. I finalment, el més interessant és el 3, no? El 3 en què la malaltia és controlable, però aquí cal diferenciar dues situacions. Per una banda, una situació en què la pressió d'inòcul és mitja-alta, fixeu-vos que aquí el control, estem parlant d'un 50% de fruits podrits, els dos primers tractaments són el bacillus, els dos següents són el penicillium frequentans, dos formulats diferents, i finalment tenim el químic com a control. Bé, doncs aquí la majoria de les estratègies van controlar el nivell de malaltia, la van reduir, però cal indicar que el químic, l'efectivitat estadísticament és superior, no? Ara bé, quan estem parlant de pressions d'inòcul mig-baix, fixeu-vos aquí el control, la incidència de malaltia és d'un 20%. Per tant, això són casuístiques que ens podem trobar en varietats primerenques o inclús de mitja estació. El nivell de control de totes les estratègies va ser similar, inclosa la química. Per tant, per nosaltres aquests resultats doncs, van ser molt prometedors. I passant amb aquesta última diapositiva en relació al control biològic, doncs comentar que efectivament en aquests últims anys s'ha generat molt coneixement pel que fa als productes biològics, de tal manera que actualment doncs, ja disposem de productes més efectius i més comparables a el que seria un químic inclús a nivell de maneig, no? Existeixen productes disponibles al mercat per controlar les malalties de postcollita. En fruita de pinyol hi ha dos bacillus amiloliquefacients comercialitzats, a més d'una Saccharomyces, que és un altre producte. Per al cas de llavor, també hi ha un producte que s'aplica tant pel control de les malalties de postcollita, és un Aurobacidium, i aquest Aurobacidium també està formulat per aplicar en postcollita, en aquest cas, per controlar les malalties de cítrics. Per tant, ja comencem a tindre productes disponibles que puguem aplicar. Interès creixent, no? No només per part dels productors, sinó les empreses de productes químics que cada vegada més estan incorporant aquesta línia verda dins de l'estratègia de les seves empreses, formada en gran part per aquests productes de control biològic. I finalment, és el moment d'utilitzar el control biològic. Doncs hi ha una sèrie de casuístiques que fan pensar que sí, no? Tenim productes prou efectius i el maneig és relativament semblant al que podria, relativament semblant al que podria ser un químic, encara que s'ha de tindre la informació, no? Dona un valor afegit al producte pel fet de no deixar residu a la fruita. El tema de la producció ecològica, on se necessiten d'una manera important i que, com hem vist, anirà creixent, no? Les demandes del consumidor, els requeriments, les exigències de la legislació europea i, a més, que cada vegada més els tècnics, per suposat, però a més els productors, doncs hi ha aquesta tecnificació. Per tant, sembla que sí, que és el moment de començar a introduir aquests productes a les estratègies de maneig de producció de la fruita. Bé, saltem del control biològic als tractaments físics. Ja a la bibliografia hi ha un ventall gran, ampli, d'estratègies físiques estudiades. Nosaltres aquí en aquesta presentació ens centrarem als tractaments tèrmics, els de temperatura, que també d'alguna manera són els que hem estudiat més, no? I quins tractaments tèrmics? Doncs parlarem del curat. El curat és una estratègia basada en sotmetre la fruita a temperatures elevades, humitat relativa elevada durant un període determinat de temps. Després parlarem de l'aigua calenta, és una estratègia relativament senzilla que es basa en la immersió de la fruita en aquesta aigua a la temperatura determinada. I, finalment, el microones i el radiofreqüències, que en aquest cas són equips que també el que produeixen és l'escalfament de la fruita, en aquest cas per l'energia
amb l'energia cinètica del moviment de les molècules d'aigua. Bé, doncs, aquestes estratègies s'han avaluat curat i aigua calenta en poma i cítrics al llarg de tots aquests anys que portem estudiant els sistemes alternatius. I pel que fa al préssec, a més del curat i l'aigua calenta, doncs, com deien, també s'ha estudiat les radiofreqüències i microones. Bé, doncs a continuació mostrarem un parell d'exemples o un en funció del sistema de cadascun d'aquests sistemes tèrmics, però abans m'agradaria explicar que abans no s'arriba a optimitzar una estratègia d'aquest tipus, doncs hi ha una sèrie d'estudis previs, no?, per optimitzar el tractament, que no presentarem, però que, clar, en funció de l'estratègia, per exemple, si estem parlant de radiofreqüències, doncs necessitarem optimitzar la potència i la distància entre els elèctrodes, per exemple, no?, que és a través dels quals passa el fluid creant la resistència. Si estem parlant de curat, doncs serà important la humitat relativa, la temperatura, el temps d'exposició, la temperatura i el temps d'exposició igualment pel cas de l'aigua calenta, inclús la interacció, és a dir, a més temperatura, necessitarem menys temps, el qual també és important perquè si després aquesta estratègia s'ha d'implantar a nivell comercial, doncs ha de tindre cabuda, no?, en aquesta línia de classificació. I finalment, doncs, altres paràmetres, altres factors més relacionats amb la fruita, la maduresa, és a dir, veure si la maduresa pot afectar a l'efectivitat d'aquestes estratègies. I finalment, l'edat de la infecció. No és el mateix controlar una infecció recient produïda que una infecció que porta 24 hores desenvolupant-se, encara que no es vegin els símptomes, no? Però la infecció hi és i està creixent. Per tant, tots aquests paràmetres s'han d'anar estudiant per, d'alguna manera, optimitzar el tractament. Bé, doncs començarem per l'aigua calenta. L'aigua calenta és relativament senzilla, com dèiem, i aquí, en aquesta primera figura, mostrem resultats per fruita de pinyol pel control de monilínia. Bé, doncs, si observeu la incidència de malaltia en l'eix I en funció de la temperatura avaluada des de 20 graus fins a 70. El que veiem és conforme augmenta la temperatura, redueix el nombre de fruits infectats. I aquí el que vam determinar és que 60 graus és la temperatura òptima que ens permet reduir la malaltia sense afectar la qualitat de la fruita, altre factor que s'ha de tindre clarament en compte en aquest tipus d'estratègies. Ara bé, si canviem d'hoste i ens movem cap a la poma, fixeu-vos que és depenent de l'hoste. En aquest cas, en la Golden, inclús de la varietat, en aquest cas, la Golden Supreme, fixeu-vos en aquest assaig realitzat a 45 graus durant un minut o dos minuts, la reducció va ser molt important, però quan canviem de varietat ja no s'observa reducció. Per tant, és depenent de l'hoste, és depenent de la varietat, és depenent en general de... Fixeu-vos aquí, en aquest review que es va publicar el 2016, veiem que tots els hostes en els quals s'ha avaluat aquest tractament, no? Aquí estem parlant de poma, banana, raïm, kiwi, etcètera, però és que no només varia en funció de l'hoste, sinó que si ho volem optimitzar, doncs també variarà en funció de la malaltia que volem controlar, no? Cadascuna d'elles té la seva temperatura òptima. Per tant, estem davant d'una estratègia que s'ha de buscar aquest equilibri entre el que és la qualitat de la fruita i l'eficàcia i que hem de parar compte, no?, perquè lleugeres desviacions en les condicions de treball ens poden causar aquesta fitotoxicitat a la fruita. Curat. El curat és l'altra estratègia de tractament tèrmic que us volíem explicar. Aquí els resultats són molt exitosos. Primer parlarem de cítrics. En aquest cas es va estudiar 33 graus durant 65 hores. Aquí la idea era intentar, d'alguna manera, aprofitar el desvertitzat de la fruita, no?, aquest període després de collita, i veure si pujant la temperatura es podia aconseguir controlar aquestes malalties de cítrics. Fixeu-vos a l'esquerra Penicillium digitatum, a la dreta el Penicillium italicum, el control i el curat. En aquest cas, l'efectivitat va ser del 100%. En fruita de pinyol, els resultats han sigut molt semblants.
En aquest cas, el tractament optimitzat va ser 50 graus durant 2 hores a humitat relativa molt elevada, superior al 95%, que tampoc és fàcil perquè estem a temperatures elevades i volem humitats relatives elevades que ens faciliten aquesta transferència energètica cap a l'interior del fruit. Bé, doncs aquí, en aquesta taula, es va validar en fins a 4 varietats de fruita de pinyol per controlar monilínia també. En aquest cas vam avaluar 2 espècies de monilínia, monilínia laxa i monilínia fructícola, que és l'última que ha entrat aquí a la nostra zona. I si ens fixem en el control, en tots els casos hi va haver pràcticament un 100% de podrits i, en canvi, la fruita curada, doncs la reducció és aclaparadora, no? Una reducció de pràcticament el 100%. Aquí una fotografia per il·lustrar aquests resultats, no? Doncs s'observa clarament que és una estratègia efectiva. Aquesta és una càmera de curat. Com podeu veure, aquesta boira és la humitat relativa elevada que necessitem per realitzar-lo. Llavors, una cosa és utilitzar aquesta càmera per curar fruita en platonets, com heu vist en les fotografies anteriors, on la transferència energètica és perfecta, per tant, és efectiu. Ara bé, quan fem aquest salt, aquest escalat a nivell semicomercial, aquí veieu una fotografia amb 2 palots, però s'han fet estudis en més quantitat de palots i sempre veiem que hi ha punts crítics, no només al llarg de la columna, encara que aquí hi hagués 2 palots més, sinó que dins de cada palot, no? A l'interior. Allí se dificulta moltíssim aquesta transferència i, per tant, el control no és efectiu i està en funció, no? De l'alçada on està la fruita, l'efectivitat del tractament. Per tant, bueno, són estratègies estudiades, efectives, però que aquest salt final s'haurà d'anar estudiant i veient realment com se pot aplicar a nivell comercial. Per al cas de radiofreqüències, aquí veieu un equip, l'equip utilitzat del centre de Moneix, de l'IRTA, i molt breument un exemple, no? En fruita de pinyol, aquí en aquest cas vam avaluar una varietat de nectarina, la Tonfrit i una de Préssec, la Baby Gold, a la temperatura de l'aigua durant el tractament de 40 graus. I el que veiem és que amb un temps de 4,5 minuts, la reducció del nivell de malaltia doncs és prou important i pràcticament del 100%. No? Val a dir que 4,5 minuts és molt temps per incloure-ho a dins d'una línia de classificació on cada procés va un rere l'altre. Per tant, això és el temps és un limitant important que el vam aconseguir subsanar amb l'estratègia de microones. En aquest cas, mitjançant el tractament de microones, aquí també podeu veure l'aparell que tenen els companys de l'IRTA de Moneix, el que vam observar és que amb només un minut, en tant en Reig d'Albesa com Plàcido, són 2 varietats de pressa, que en aquest cas doncs, la reducció de la malaltia va ser pràcticament del 100%. Per tant, són estratègies que han mostrat certa efectivitat. No? Com a conclusió d'aquest apartat de tractaments tèrmics, doncs, de nou, hem generat una àmplia experiència en aquest tipus d'estratègies. A nivell d'implementació comercial, bé, l'aigua calenta s'està utilitzant a nivell comercial. No, aquí, per exemple, a Ulldecona hi ha una central que tenen un tractament d'aigua calenta per cascades, que és una altra metodologia en comptes d'immersió cascada d'aigua, en aquest cas per cítrics, per tant, això ja s'està utilitzant en fruita de pinyol, que jo conec que no, però sí que s'està utilitzant en fruita de pinyol a França, sobretot per producció ecològica i a Itàlia. Per tant, és una estratègia que ja està entrant. El curat, diguéssim que a nivell de validació comercial en el que entenem com comercial de palots, bueno, doncs hi ha limitacions a subsanar per tal de poder fer aquest escalat. Radiofreqüències, de moment ja els estudis que es van realitzar en el seu moment ja està parat, i microones està un punt més avançat, ja que s'ha dissenyat un prototip amb la potència necessària per baixar encara una mica més el temps d'exposició i, per tant, que sigués més factible incloure-ho a dins d'una línia de classificació. En quant a interès, doncs, producció ecològica i producció de residu zero, i és el moment, doncs, cada vegada hi ha més interès, no? Això és cert. A
Ara bé, són tecnologies que impliquen més costos, canvis en el maneig de la fruita a postcollita i personal especialitzat, és a dir, són estratègies que s'han de controlar. Bé, doncs saltaríem a l'últim apartat de productes de baixa toxicitat, que aquí només farem una pinzellada. Una pinzellada en un estudi que es va realitzar pel tractament de... Aquest és del company de Lluís Palau, que està a Líbia de València, i en aquest cas es van avaluar diferents solucions salines pel control de Penicillium digitatum en taronges i en llimons. Aquí només m'agradaria mostrar doncs, que efectivament el control es va podrir en fruita inoculada artificialment d'una manera important i que els diferents productes, les diferents solucions avaluades, doncs, en tot cas es va reduir. No? Potser estem observant reduccions inferiors en funció de l'hoste, no? Però en qualsevol cas van mostrar certa efectivitat. Val a dir que és un tipus d'estratègia que generalment s'utilitza combinada i combinada amb l'aigua calenta. Bé, doncs, posades ja, dites totes, explicades aquests sistemes alternatius i si us posem en una balança els inconvenients i avantatges, una mica ja ho hem anat comentant, no? És a dir, els avantatges pues, és que són sistemes amigables amb el medi ambient, que complirien la demanda no només dels consumidors, sinó també de la legislació, però per l'altra banda tenim que es tracta d'estratègies menys efectives, no? I de difícil aplicació. La de difícil aplicació doncs se pot treballar, però és més complicat. El que sí que s'ha vist que es pot millorar és el tema de menys efectivitat, no? Com? Doncs combinant diferents estratègies i això és el que ens porta ja a l'última part d'aquest cercle de tractaments alternatius, que és la combinació de diferents alternatives i que us mostrarem un parell d'exemples per veure que realment aquesta combinació genera sinergies, no? En l'efectivitat. En aquest cas, mostrem un exemple per fruita de pinyol. Fixeu-vos que aquestes tres sèries correspon cadascuna d'elles a una varietat diferent. Tenim la incidència de malaltia en funció de l'estratègia. Llavors, el primer tractament és aigua a temperatura ambient, seria el control. Fixem-nos que en aquest cas el bicarbonat de sodi no té efecte per controlar monilínia. Tenim en aquest cas el CPA8 és el Bacillus aminoliquefaciens, que redueix un promig d'un 50%. L'aigua calenta redueix un promig d'un 70%, però que quan combinem el control biològic amb l'aigua calenta, que seria en aquesta estratègia d'aquí, doncs hi ha aquesta sinergia i millorem l'efectivitat dels tractaments aplicats de manera individual. Algo molt similar va passar en cítrics. En cítrics aquí per controlar Penicillium italicum amb una combinació de bicarbonat de sodi i control biològic. En aquest cas, doncs, veiem que tenim el control amb un nivell de malaltia molt important. Tenim la pantoia aglomerans amb una reducció molt important i comparable al bicarbonat de sodi i finalment doncs, la combinació que va millorar encara més aquesta efectivitat. Per tant, i ara sí per acabar, aquesta última diapositiva no, que d'alguna manera ens explica no, com treballar amb aquests sistemes de control alternatius i mitjançant la filosofia aquesta de les valles. No? És a dir, tenim la malaltia no? que vol infectar a l'hoste. Llavors, una primera valla, una primera mesura són les bones pràctiques. Les bones pràctiques de profilaxi a camp i a central no? i de maneig de la fruita. I a partir d'aquí, doncs, anar afegint aquestes valles, no? que si n'afegim més d'una ja parlaríem d'una combinació, per tal de controlar al final la malaltia en els hostes a postcollita. I com a últim, no? doncs, transmetre aquest missatge positiu de que segurament és més costós no? el controlar les malalties de postcollita en sistemes alternatius, però que es pot fer. I fins aquí, moltíssimes gràcies per escoltar-me, per l'atenció i fins aquí el que volíem explicar.
Moltes gràcies, Carla. De fet, he d'agrair tant en Jordi i a la Carla que us heu cenyit a l'horari amb una puntualitat excel·lent i això és d'agrair. Ara, si us sembla, passaríem al torn de preguntes. Si algú de la sala que vol fer alguna pregunta, doncs aixequi la mà i anirem, doncs, anirem passant les preguntes. I si algú que ens mira des de l'ordinador, doncs pot anar escrivint les preguntes i en Carles doncs, me les anirà passant. Aquí tenim una pregunta per el que pregunta és en Jordi Izquierdo. I la pregunta és per la Carla i diu: l'aplicació de microones no afecta la qualitat de la fruita? I una altra pregunta que diu: i en general aquests mètodes físic-mecànics també afecten la qualitat de la fruita? És a dir, en Jordi demana veure si la qualitat de la fruita es veu afectada tant per l'aplicació de microones com pels mètodes físics i mecànics que has explicat. Claro, la qualitat de la fruita és bàsic de determinar-la després de qualsevol tipus de tractament tèrmic. De fet, és un factor més a tindre en compte, no? Perquè si és efectiu i ens malmet la fruita, no serveix per a res. Llavors, tots els assajos que han mostrat aquí ja estan optimitzats i la qualitat no s'ha vist afectada. Però val a dir que hi ha estratègies en les quals s'ha estudiat més i d'altres menys. Per exemple, aigua calenta i curat, la qualitat de la fruita s'ha estudiat en profunditat. Per tant, el que s'ha vist és que no afecta. Vull dir, en profunditat estem parlant de paràmetres físico-químics, tipus fermesa, sucres, acidesa, color i inclús cates organolèptiques. Per tant, podem dir que no els paràmetres aquests, en concret de temperatura i temps d'exposició, no afecten. Pel cas de cítrics, no està tan estudiat i, per tant, en el cas de fer aquest pas a validació semicomercial, caldria profunditzar més. I microones i radiofreqüències, no s'ha fet cates, però sí que hi ha la part aquesta fisiològica de fermesa, sucres, acidesa i color, i no. Al final, quan selecciones els paràmetres adequats per validar-los, aquests no afecten a la qualitat. Aquesta, no sé si hi ha respost, hi havia dues preguntes, potser? Sí. Una era l'aplicació de microones i l'altra és els mètodes físic-mecànics. Sí, en principi, sí, és això, que no afecta. Clar, els altres, en tots els casos, no sé, per exemple, altres mètodes físics, podria ser l'ultravioleta o altres que han mostrat nom aquella llista. En tots els casos és un factor clarament a tenir en compte abans de declarar d'alguna manera el tractament com a efectiu. Per tant, s'ha de determinar, no? Fins a on pots arribar. De fet, si recordem el gràfic aquell d'aigua calenta, si arribàvem a 70 graus, l'efectivitat era del 100%, però òbviament això no és pràctic perquè malmet la fruita. Per tant, s'ha de buscar aquells valors que et permeten reduir, però a la vegada mantenir la qualitat és molt important. Hi ha alguna pregunta? Entrat alguna pregunta? No, donar les gràcies a en Jordi Izquierdo per la resposta. En Jordi Izquierdo et dona les gràcies per la resposta. Encantada. Algú d'aquí a la sala vol fer alguna pregunta? Jo faria potser la mateixa pregunta, potser ja l'has contestada, però la mateixa pregunta que li he fet abans a en Jordi, i és quin grau d'acceptació per les empreses tenen aquest tipus de mesures alternatives en el control, en aquest cas, de malalties? Jo penso que depèn del tipus, no? Si parlem de control biològic, clarament veig que la mentalitat ha canviat molt i que hi ha una predisposició molt clara a utilitzar aquest tipus de productes. Segurament per una necessitat, no? En tot el context que ja m'ha explicat tant el Jordi com jo de lo que són els productes químics. Mm-hmm. Per tant,
No només de, per part de, dels productors, sinó les empreses de químics això ho veuen i, per tant, ja dèiem, no?, que estan incloent aquesta línia verda per cada vegada més anar integrant aquests productes. És més, aquests productes no et cal, no et fa falta decidir, depèn del producte, eh? Però no et fa falta decidir blanc o negre, és a dir, tu pots continuar amb l'estratègia convencional d'alguna manera integrant el control biològic, no? De fet, els dos que estan a nivell comercial, els bacillus són bactèries i els fungicides que s'apliquen en la producció estàndard no els afectaria. Per tant, serien perfectament integrables a dins amb aquest maneig de productiu, en aquesta estratègia de producció que puguin dissenyar les empreses a aplicar als seus camps. Això pel que fa al control biològic. Pel que fa als tractaments tèrmics, doncs clarament hi ha l'aigua calenta, que sí que és veritat que últimament hi ha més inquietuds i més, se nota que hi ha més interès, segurament per la facilitat d'aplicar una estratègia d'aquest tipus a les centrals que actualment hi ha de fruita, no? Perquè és tan senzill com en la part de bolcat de la bassa, doncs aquesta aigua que ja tenen i que ja utilitzen per fer bolcat, augmentar-li la temperatura i en el cas d'afegir una substància de baixa toxicitat, doncs afegir-la, no? I a més ja s'està utilitzant a nivell comercial, com han dit. Per tant, dins dels tractaments tèrmics, segurament la més factible i la que més a curt termini s'anirà implantant, especialment per producció orgànica, serà el calent. Alguna pregunta més? Espera't, que potser t'hauran de donar un... Tenim una pregunta dins de la sala, de part de l'Esther Torres. Sí, l'Esther em pregunta si existeixen de forma comercial parasitoides o enemics naturals en general, entenc jo, en plagues de magatzem, i és que sí. Les grans empreses productores que coneixem tots, Agrobio, Coopers, Biobes, etc., ho tenen en estudi, però no de forma comercial. En el cas de hi ha un àcar depredador que sí que l'està comercialitzant ja una d'aquestes empreses. I el que tenim és a Europa i en altres països productors mitjans que sí que estan venent i que el seu target, el seu client que utilitza aquests enemics naturals són, per exemple, farineres ecològiques o que ja estan fent control biològic. A Alemanya, per exemple, sí que hi ha una empresa que està treballant en aquest tema i venent parasitoides i altres enemics naturals. Una pregunta més? Jo el que voldria, ho he dit abans, però em reitero, volia felicitar-vos tant a la Carla com al Jordi per la vostra feina. Darrere de qualsevol alternativa sostenible a un control de plagues hi ha moltíssima feina, hi ha molta investigació, molts estudis i molts esforços segurament personals i de recerca. I, per tant, doncs, des de l'ICEA el que volem és recolzar-vos en la vostra feina i una mica entre tots hem de mantenir aquest sistema de recerca que tenim a Catalunya, afavorir-lo i deixar que vagi desenvolupant-se, que vagi creixent, perquè és l'única manera de ser competitius en el present i també en el futur. I si no ja teniu més preguntes, jo li donaria pas ara a en Carles Folch. El Carles Folch ha preparat la seva xerrada és per presentar-nos un tema molt interessant i molt útil, que és un cercador de productes fitosanitaris autoritzats per espais verds. Endavant, Carles. Molt bé. Ara.
Molt bé, moltes gràcies per permetre'm fer aquesta curta, una senzilla presentació d'un treball que avui culminem, però no vol dir que l'acabem, sinó que l'hem d'anar donant evolució i que vam començar fa 6 anys. No? Disposar d'una eina pràctica per saber quins productes fitosanitaris estan autoritzats pel Ministeri d'Agricultura per utilitzar en espais verds per part de professionals i aficionats a la jardineria. Aquest era el nostre projecte. Ara fa 6 anys, amb en Josep Maria Vives i amb en Joaquim Camps, dues grans persones de llarga i dilatada vida professional en el món dels fitosanitaris, vam començar a posar fil a l'agulla a una idea que amb ells dos els portava de cap des de feia molt de temps, no? Que era poder disposar d'una llista de productes fitosanitaris autoritzats per utilitzar en espais verds per part de professionals de la jardineria, i entre aquests inclouríem doncs, totes les empreses de tractaments fitosanitaris, els venedors de productes i el personal tècnic que fa tractaments en aquests jardins. No? Posant fil a l'agulla, vam crear una base de dades amb la informació de productes per àmbits de parcs i jardins i de jardineria exterior domèstica que en aquell moment el Ministeri tenia publicat en el seu web. A partir d'aquí... Aquí xerrant i no he anat. A partir d'aquí vam estructurar la informació disponible i vam fer una primera llista que una part d'aquesta era una llista en format PDF que teniu aquí en pantalla, de quins una primera llista de quins vegetals havíem d'incloure amb ella, i vam crear una primera versió d'aquesta llista en format PDF, com us deia. No? Cada vegada que el Ministeri actualitza la informació en el seu web, nosaltres actualitzem aquesta informació. El Ministeri el que fa un cop normalment és cada mes, a vegades s'ha allargat més en el temps i ho fa cada 2 mesos, publica un Excel amb 2.000 i pico de registres, però només amb aquestes 4 columnes. Només et diu el nom del producte, el número del producte, del registre, el nom comercial, qui és el titular del producte i el formulat. Aquesta és l'única informació així a lo gros que el Ministeri publica. Després, per cada número de registre té la seva fitxa tècnica on, amb un format PDF, doncs dona les instruccions d'aquell producte. No? Però això és el que ell publica cada mes. Nosaltres amb això actualitzem la nostra base de dades fent, primer, comparem les dues últimes llistes que ha publicat en format Excel i les comparem i mirem quines estan donades d'alta i quines estan donades de baixa. Llavors, les que estan donades de baixa i nosaltres les tenim incloses en la nostra base de dades, les donem de baixa. Si són altes, llavors apliquem els 3 criteris que vam determinar per incloure un producte a la nostra llista. És, primer de tot, no està prohibit expressament per a usos no agraris. Nosaltres actuem amb jardineria, és un ús no agrari, està considerat que és un ús no agrari i, per tant, si està expressament prohibit aquell producte per usos no agraris, no l'incloem en la nostra base de dades. Tampoc ha d'incloure frases de risc de l'annex 8 del Real Decret del 1113/2012 sobre els usos sostenibles de productes fitosanitaris. Això és un requisit a l'hora de poder aplicar això amb usos no agraris. I ser un vegetal d'usos ornamentals. Vull dir, si no és un ús ornamental que nosaltres vam determinar en una primera llista, doncs tampoc l'incloem. Llavors, amb això actualitzem les llistes al web i les publiquem. Són aquests són els criteris que us deia, i fins ara hem publicat 59 versions d'aquestes llistes des del febrer del 2016, i des de fa poc més d'un any
el web de Fitoma també té un apartat on nosaltres els hi passem els llistats en versió castellana i ells els publiquen en el seu web. Això ens sembla que ja els hi hem actualitzat 3 o 4 vegades des de que ho vam començar a fer l'any passat. Un cop explicada així ràpid i senzilla la metodologia que apliquem per actualitzar la base de dades i els llistats, us volem presentar el nou sistema que hem utilitzat o que hem creat per simplificar la consulta d'un PDF, que són 60, igual són 70 pàgines, que els has d'anar buscant en aquest format, i llavors hem creat un format més interactiu, que seria aquest, aviam si ho faig bé, sí. Això és, després us diré quina pàgina, a quina adreça web ho podeu consultar, perquè aquí surt una adreça molt llarga, però n'hem creat una de més petita. Aquí tenim les diferents opcions de consulta. Podem consultar els productes per a usos professionals, els productes per a no professionals, podem buscar els productes per plagues, podem buscar els productes per vegetals afectats, podem veure les empreses, quins productes té cada empresa, i les matèries actives disponibles de tots aquests productes que tenim. Fem una visió ràpida del primer, la primera pàgina i la segona, per usos professionals i per grups no professionals és la mateixa estructura. Tenim aquí que tenim 137 productes actualment autoritzats, que podem aplicar 36 espècies ornamentals de la nostra llista, que això es corresponen amb 52 matèries actives i podem tractar 95 plagues. Això, la manera de consultar-ho és ben senzill. Aquí hem de triar l'espècie o grup d'espècies vegetals que volem consultar. Podem fer una prova amb ornamentals herbàcies. Aquí ens surt una espècie perquè és el grup considerat, i aquí heu vist que hi hem reduït el número de productes, i aquí tenim les plagues amb les que podem estar afectades aquestes ornamentals herbàcies. Si aquí triem, doncs, per exemple, els pugons, triem els pugons. Aquí ja ens diu que tenim 12 productes per tractar ornamentals herbàcies contra els pugons. I aquí tenim els productes. Els 10 productes els tenim aquí, que en aquesta taula bé els podem, clicant aquí al damunt, els podem ordenar per ordre alfabètic del formulat o els podem ordenar per ordre alfabètic del nom comercial. I llavors aquí podem anar a veure quin producte, no sé, podem clicar aquest i clicant sobre la URL ens ensenyarà la fitxa tècnica del Ministeri. Això creiem que és un avanç amb el sistema que tenen de consulta al Ministeri, que és una mica enrevessat, i d'aquesta manera vas bastant ràpid i pots arribar a veure la fitxa tècnica, i aquí és el que s'ha de mirar abans de fer cap tractament, d'assegurar-se que està autoritzat per l'ús que nosaltres volem i amb quines condicions l'hem d'utilitzar. En aquest cas, bueno, com a detall podem... Aquest no sé si és dels que té més pàgines, bueno, en té 11 només. Sí. Surt aquí ornamental herbàcia, que és el que hem buscat, i aquí el que em volia fixar és que ús professional i no professional. Si anéssim a la visió del grup de no professional, aquest producte també ens el trobaríem per pugons. No cal que ho fem perquè és el mateix, anirem ràpids. Clicant aquí tornem en principi a la portada. Això que us he dit dels productes no professionals és el mateix sistema. Si volem veure per plagues, aquí veiem la llista de plagues i el gràfic ens ensenya el nombre de productes que tenim per cada plaga. Com més llarg és el gràfic, doncs vol dir que tenim més productes per aquella plaga, no? I el sistema és el mateix. Si mirem, no sé qui m'hauria... Podem mirar... No sé, la Cendrosa, per exemple, que era un dels que n'hi havia... Tenia bastants productes. Si cliquem aquí, ens ensenya que tenim 33 productes, però pels dos grups. Si volem mirar
per professionals que liguem al damunt i només en tenim 20. Aquí, amb el mateix sistema, els podem ordenar per ordre alfabètic o per ordre del número de registre, i aquí el que hem dit abans, vull dir, si anem aquí, ens anirem a la fitxa tècnica del producte aquest del Ministeri. Si anem per aquí, si anem a veure el vegetal, doncs és el mateix que en plagues, l'únic que en comptes de plagues tenim els vegetals. Si aquí triem, doncs no sé, arbres i petits arbustos i petits arbres, el mateix. Si triem, en aquest cas, doncs triem no professional, en tenim 38, i si anem aquí per ordre alfabètic, els ordenem per ordre alfabètic, podem anar a la terminal i veiem aquest, doncs, les característiques que tenim, i aquí ens sortirà arbustos i petits ornamentals. En aquest cas, tenim que l'ús és reservat per agricultors i aplicadors professionals, en professionals el tindríem, i també està autoritzat per jardineria exterior domèstica i ús no professional. Aquí el que ara, el repte que tenim és que el Ministeri està canviant la informació de les fitxes i està especificant quines estan autoritzades per usos agraris i quins no. I llavors això voldrà dir que haurem d'estar al cas i mirar de tenir això ben actualitzat perquè lligui amb les autoritzacions del Ministeri. I aquí finalment tenim el de les empreses, que aquí tenim les empreses i podem veure, doncs, quants productes té cada una d'aquestes empreses. Tenim 78 empreses de tots els productes, en aquest cas són els dos àmbits, i si anem, per exemple, en aquesta, que és Indústries Químiques del Vallès, doncs tenim aquí els productes i podríem anar, no sé, qualsevol d'aquests, i tornaríem l'esquema és el mateix, no? Indústries Químiques del Vallès i el seu, en aquest cas, doncs tindríem aquí la fitxa tècnica. I per últim, el mateix també ho tenim per matèries actives. Matèries actives, que el mateix. Els separem per quins àmbits, si és àmbit professional o àmbit no professional, i si el triem aquí, i aquí podem anar a veure aquest d'aquí, i aquí el mateix. Tenim un sistema senzill de poder anar veient els productes i accedir a la fitxa tècnica amb una tria prèvia, no? I finalment, aquí a l'última pàgina d'aquesta presentació, bueno, d'aquesta eina, podem fer la consulta pel número de registre del producte. Vull dir, busquem aquí el producte, si està en la nostra base de dades ens sortirà aquí baix i aquí podrem anar fàcilment a la fitxa tècnica. I aquí, si me'n vaig aquí, finalment, doncs, el cercador aquest, aquesta eina el podeu trobar en aquesta adreça que és més entenedora que aquella que no sé si heu vist abans, bit.ly/, això és un escurçador bastant estàndard d'adreces de URLs, i llavors li hem posat ICEA fitocercador, ser un nom que ens ha semblat que podia ser una mica bastant que es pugui recordar. Aquí podeu fer consultes, comentaris i propostes de millora, ens les podeu adreçar en aquesta adreça de correu electrònic, i sapigueu que comuniquem les actualitzacions quan n'hi han, procurem quan abans millor, quan abans podem, les actualitzem segons la data del Ministeri i les fem difusió a través del Twitter de l'ICEA, fem la difusió de les llistes. I a partir d'ara, doncs, el cercador aquest estarà actualitzat en el moment que fem la difusió de les llistes. I això és tot.
Doncs, Carles, tenir aquesta eina és veritablement molt important, perquè qualsevol que s'hagi barallat una mica amb la pàgina del Ministeri per buscar productes fitosanitaris sabrà que allò és un embolic que no treus gaire l'aigua clara. Per tant, això facilita molt la feina, en aquest cas, doncs, pel que fa a l'àrees verdes. I és una, tenir això actualitzat és una feina impressionant que... Bueno, sí. Ah, sí, ara següent l'Horta, bueno, i així ja acabarem d'agrair-ho més encara. El pas següent seria que a l'Excel, perquè aquí darrere només hi ha un Excel, no hi ha cap misteri més, que la informació d'aquest Excel pogués sortir directament del Ministeri amb tots els productes que tenen. Això seria l'ideal, però no sabem quin és el problema amb el Ministeri que no acaben de fer. Vull dir, això és una cosa que des de fa molts anys s'està dient i que no... No sé, ara que parlen de la digitalització, jo crec que aquest seria un model per començar a treballar. No, estalviaria. No ha arribat al Ministeri, no ho sabem. O sigui, ho farem córrer, aviam si arriba. Molt bé, doncs jo, si ningú més té cap pregunta... Sí, tenim una pregunta. Carles, es pot fer la buscada doble de planta i malaltia o plaga? Sí, si pots fer la... Perquè no l'has creuat en cap exemple, no? Explica la pregunta. Sí, es pot fer la consulta per... Plaga i vegetal. Sí, pots aquí tries, per exemple, coníferes, i aquí pots triar a coníferes, tens productes per atacar tot això, i llavors, si vols, només erugues de lepidòpters, llavors també te'ls redueix i només te'n deixa un. Pots fer les dues coses, i primer un i després l'altre, i primer plaga i després espècie, vull dir que ho pots fer de les dues maneres. Aquí. Gràcies. Aquí pots... Sí, no. T'agraeixo la pregunta perquè... L'aplicador particular tingui una malaltia que sàpiga el que és... Sí. Aquí pots buscar, per exemple, no sé, esclerotínia, i llavors veuries que aquí hi ha productes per tractar les gespes. Si busques un altre fusarium, doncs tens per arbustes i per gespes. Tens aquests tres productes. Si vols saber quin dels tres, doncs marques aquí i llavors ja tens aquesta que et va anar al producte. Moltes gràcies. A tu per la pregunta. Una eina que et facilita molt la feina. Això és d'agrair. Sí. De quina manera? Jo insisteixo, el Ministeri hauria de tenir-ho això en obert i que facilités l'accés, perquè això, de cara a tot el tema de digitalització i dels quaderns de camp que es veuran obligats a fer, bueno, que s'estan obligats a fer-ho ara, vull dir, han de tenir aquesta informació accessible fàcilment. Sí, l'haurien de tenir, però no la tenen. Tenen en PDF, i sé que hi ha un tècnic de Girona que es dedica a desmuntar tots els PDFs, però clar, 2.500 PDFs, això és una feinada. Quan la informació, amb un clic, el Ministeri l'hauria de poder donar. Sí. Ell d'una manera ràpida podia facilitar aquesta informació de manera que tothom d'una manera ràpida ho pogués consultar, d'una manera dinàmica. Avui en dia és que no s'entén com aquesta informació no és assequible a tothom, no, d'aquesta manera, perquè és que és vital. Bueno, és qüestió d'anar ensenyant exemples i que llavors es vegi la necessitat i la utilitat de tenir-ho. Bueno, suposo que mai saps a quina porta has de picar, no? Poder, sí. El problema està aquí, no? Qui és, no? Que... Sí, i també seria interessant que les empreses que es dediquen a fer quaderns de camp que expliquessin la facilitat que tindrien, el que s'estalviarien si aquesta informació estigués en vogar. Doncs, en fi, si no hi ha cap pregunta més, donem per acabada la jornada. Agrair a tots els que ens esteu escoltant
des de casa vostra o des d'on esteu amb l'ordinador, agrair a tots els que han vingut presencialment, a tots els ponents, i espero que a partir d'ara, com que sembla que el tema de la Covid ja s'està controlant, cada vegada més doncs, puguem entrar dins d'aquesta normalitat de fer les jornades. Moltes gràcies a tothom i fins la propera.